barriques. Té 6-8 mesos de criança, són 3 xarel·los diferents, de 3 parcel·les. Hi ha una part de xarel·lo vermell, un xarel·lo que surt amb un color rosadet, com el groc blanc, i els altres 2 xarel·los són xarel·los de diferents parcel·les, però tots xarel·los. Criança en barrica 8-10 mesos, aproximadament. Abans de la fermentació fan un treball en fred per aconseguir molt més aromes, per tenir molt més potència aromàtica, i la fermentació en barriques amb llevats amb el latonatge fa que tingui molt més cos. Ens pot aguantar molt bé un pernil. Jo el que provaria aquest primer vi és amb el primer pernil, que en teoria és el que és menys grassós. Però això els pernils ho he d'explicar al Salvador. El Salvador he d'explicar una mica de xou de pernils, perquè jo en vins potser conec alguna coseta, però en pernils poqueta. I la idea és que pernils... El primer pernil és a les 12. El primer és el de les 12, no? Sí? Ho han fet bé? 12. El segon és el de les 3, el tercer el de les 6 i el quart el de les 9. Escolta'm, no em comença. Jo estudiava. Jo però no vaig estudiant. Que cada pernil és una persona humana, no? Sí, cada pernil és una tina. I cadascú menja més, menja menys, i sobretot els bellota, que si estan a la montanera, doncs n'hi ha que són més ganduls i no caminen, n'hi ha que caminen i mengen més bellotes, i no cap pernil surt igual. Això és important de saber. Poden sortir semblants, però iguals és difícil. Ara comencem pel primer pernil, el de les 12. Si voleu provar-lo, després ja arriba el que és. A mi el Salvador, aquí jo penso que jo li vaig explicar una cosa i havia de posar un pernil més senzill. Un pernil ja, el primer ja és molt bo. Això és simplement una espatlla de porc blanc de Teruel. Llavors és el barat, però com que no és una escola de Catalunya, perquè a Catalunya hi ha vins i pernils. Pernil tot és espanyol, l'història és simplement. I aquest pernil que és el barat, però ja té un gust, un color i Arriba en la sierra. Frío, frío. Ya se me olvidó un piqué, ¿no? Digo, el pan de los panes de paquete. Sí. El vino se lleva Ara es busca aquest vi que acompanya un pernil. Un pernil, en teoria, sempre és per vins negres, no? Proveu amb aquest vi, veieu que no trobem sensacions ni àcides, ni salades, ni que el pernil lliga molt bé. S'emplola. El maridatge és cap cosa anem a les 3 encara. El tercer vi és el Terra Martí del Betinoia, un 2006. Copatge, merlots, cabernets, garnatges, girats, és un criança de 12 mesos en barrica roure francès. És un... A veure, avui estem provant vins de nivell, Estem provant... Tots de nivell. Un 2006, és un vi, clar, el primer era un 2011, jove, sense cap criança, aquí ja té una criança llarga. Busquem-hi aromes de criança, aromes de barriques, aromes de... Però, escolta, em falta algú per anar tirant el... No es tira res aquí, tot s'ha d'acabar. Avui estem amb un maridatge hedonista per disfrutar. No he dit el Salvador. És una borratxa. A veure, fareu aquest vi. Aquest vi... Faci la foto quan dic tela. Fruites molt
madurades, fruites del bosc però amb membrillos. Fuera pregunta. O sigui, melmelades, o sigui, està molt ben equilibrat. La fusta no passa per res. És un 2006, és un vi que està ple, viu, té encara 3, 4, 5 anys de vida. Fer llarga, jo ho trobo fantàstic. Pero es que esta noche es de partido. L'anàs és per disfrutar, per veure. De paladares de Falta, o sigui, no, aquesta que tenia un vines, un cava ja amb temps, volum, un cos, un cava sec, no és gens dolç, un cava no està sec, però té el temps de criança molt llarg perquè el carbònic sigui molt integrat, el carbònic quan el posem a la boca i es fongui, es faci, sec, no és dolç, i a més tot el que és l'acidesa i això estigui tapada, perquè ha de ser un cabassa, perquè ens aguanti 4 anys de criança, una acidesa tapada per aquest volum que té de greix, de glicerols, que ens aporten els llevats. Els llevats de la criança van autolitzant, ens donen molt de volum a la boca. El que aconseguim és que sigui un cava molt de cos, el carbònic se'ns fongui, se'ns desfaci, no ens punxi, que pots buscar el pernil més greixós de tots. O sigui, fent la cata aquesta pensant ja que pel pernil sempre el vi negre més potent, doncs no, al contrari, el cava més potent. Provem-ho. Ara que expliqui Perquè si veieu, el greix, jo quan l'he tallat era blanc. Ara està ponent ja, sabeu quin color que té el greix? Ja transparent. Això representa que té allò que porta l'omega 3, ho diu ara? Omega 3. Omega 3. L'omega 3, la veritat, el que receta els metges és aquest ara. O sea, va bien para colesterol. El ácido oleico de este. Doctor Grau, Aquesta és una espatlla de guijuelo, de bellota de guijuelo. Però a Extremadura hi ha les grans dehesses, els grans ranxos. Els ports d'Espanya ibèrics són a Extremadura. I després se'n van. I vinyes. Els de bellota, de bellota. Els belloteros estan allà. I després d'allà se'n van a Béjar, l'escorxador immens que hi ha allà a Béjar, que està tocant a Guijuelo. Béjar està a Salamanca. I després d'allà van a Ledrada, Guijuelo, que és tota la zona de... És com el Penedès aquí que...